الحمد لله الحمد لله وصلتوا بسلامة. Just to pray all the time to get safe to another island. That's all. And to pray all the time. It's like about half and 1 hour. How old are you? 20. Yeah. 20. Stay on the land to try to get the boat for 3 days, and it's filled. And the fourth time we get by the boat at the night, because the police of the Turkish stay looking at the boat who escaping from another island in Greek. So we live on that island, and there was a mafia who helping, but in danger the people to cross it and take high prices, and it's don't care about how many people get on the boat, and let us go by the night, and the weather is not good. And it will be so danger. In the same time, we try to get the boat for twice. First one is filled, and the other we pass here. And the mafia let the people and the children with the knife to get in. And no scream, no shout. You show just a high number, about 40 to 50. It's a normal average, take 30 to 35. Two families leave, don't want to they have four children. It's so dangerous, they saw that, and they go back to Istanbul. And their mommies told them to not feel afraid, but they of course crying and scream, and that it's hard. They welcome.
Ali, has Annie paid nothing like that? She's okay? Yeah, she's okay. Why so busy today? Tickets cheaper? كثير اليوم كثير اعلى من اليوم ليش لانه نصلوا الاسعار ولا شو يعني ما دخل الاسعار لا ما دخل الاسعار بس كان في ضغط كثير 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 وما كان عم يمشوا ليش ما كانوا يمشوا مشان الاتراك الاتراك بس ما كانوا يمشوا Turkish police have been extra diligent these last couple of days so a lot of people have been stuck hiding. In like hiding in like bottleneck basically so now it's all gonna come okay. He's like saying that Europe and the EU and the US could do anything they want to remove just one person who has been the cause of all these people leaving the country. One person. Thank you. Take care. Yes. Maybe we should go on that way. I was looking in the back. I saw 12 boats well, out right. there. Okay. Yeah, they're okay. coming all over, yeah, all the time. You know that it's they dumped the price today because it's bad weather. Oh yeah. Yeah. Okay. That's what happened. Yeah. So today. But really, like. What heter det? Ria. Yeah. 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 And that's what's happened. And the mafia on the island by Turkey is so dangerous. We see the druggers, mafia from many nationalities, work together. Okay? It's so bad, so hard. And some of them move. With the boat to be a refugees also, and they was druggers and the smugglers. Of course, I want the future in my main home. I don't have any dreams, no future, no studying. That I'm a university student, so I want to continue my studying and feel safe. We are just a poor people. No need more. Stop the war in Syria, and all of us will fight again. Stop the war. That's all. Give us food, water, all things. As our not organization, as a kindly people work as a volunteer in the Greek, in the small village on the beach. Okay, Ali, put them on the beach. Yeah. 45 people in on the boat. It's full of, full dangers. Any time you thought that you are died in the boat. It's too dangerous. You live or died between them. If you want to live, you have to travel by walking. I traveled from Kyrgyzstan to Turkey with my two friends and two brothers. We traveled to Turkey, then from Turkey to the Greek, then Greek by boat, we traveled to Athena, God willing. If you travel to Turkey, it's full of Kurdish people, Kurdish guy.
then from Turkey to Bulgaria or to Athena, just twice. Bulgaria-wise was closed by police attacking them or fighting with them. Then they traveling to Athena. All Kurdish guy traveling to the Europe because of government Masoud Barzani. I wish to arrive safe to Britain. It's my last wish. Syria because the war. They are killing people. We are working and give us and cut our head. Father and mother. Father stayed in Syria. He can't come with us. But why? Because the war and they are keep it in jail. The refugees. And the organization must help the people in Syria and give the money and food for them because the people is hungry very much. Encontré a Michael y Michael es un suizo que ya tiene pues organizó un crowdfunding en internet. Su organización se llama schweizerkruz.ch y recorrió bastante dinero rápidamente, hasta no se esperaba tanto éxito. Michael se fue ayer, pero antes de irse, pues dejó todas sus cosas. Uno, los medicamentos a esta médica griega, que se comprometió a atender a estas personas. Y todo el otro material lo dejó al Ejército de la Salvación. Y también lo que hizo fue en una tiendita que está cerca, a prepagar mucha agua, son 1.500 litros de agua ya prepagadas para los refugiados y también papel higiénico para que ellos puedan ir a recorrer pues unas botellas de agua potable a esta tienda de manera gratuita. How many bottles? Yeah, today maybe going more than 60. More than 60 pack. 60 per? More than 60 pack. 60 per 6? Everyday information. Yeah, yeah, yeah. Croatia, Serbia, Hungary. But Hungary today? No, huh? No. Y ahorita okay, la prioridad era informarles de no pasar por Hungría por lo que anda pasando las violencias policiales, pero también que se arriesgan a 3 años de cárcel por pasar ilegalmente. Y separan además a los adultos de los niños. Por eso la información clave hoy era decirles, por favor, no pasen por Hungría, sino más bien por Croacia. On internet, off. Because there is
not a lot of police at the border and thousands immigrants. يا جماعه صار دين ده انترنت كده بس ما اظن ازور ازور افتر مش ها تو مشكله نادره ما كان مشكله مش عندي كده I arrived to from Turkish to Istanbul, and then Istanbul about 2 hours it got that we arrived to Greek by a boat that it was very dangerous, exactly dangerous, and every moment it was possible that maybe we should going deep of the water, deep of the sea. After now that I see if I accepted the danger on there, it may be I go going to death. It was also okay because everyone going to death a day. Maybe late, soon or late. It's not problem. But right now that I see here, day by day, it's getting harder to attach your goal or to attach to another country that you want. It's very hard for us. Now they say that the border of Hungary is also closed, and the Croatia is also. They say that maybe one place or two places open, but after that it's not clear for us that maybe we can arrive our goal or no. And I don't know that maybe life exists or maybe die. It's not clear for us. How many tickets? 7 tickets. 7 tickets? Yes. Is your family? Yes. Cousin, my nephew, not brother or like something like this, but our family. ثلاثة ضعنا بالبحر انقلب بينا القارب اليوم 11 بالشهر 11/9 ساعة بالليل 11 بالليل 11:30 بالليل فبحثت عليهم أنا ونقذوني ورا 3 ساعات ونص كنت أسبح بالبحر لابسين هذولي كانوا نجادات قاعد أبحث عليهم ما لقيتهم لحد الآن ناس شافوا هاي البنية قالوا موجودة بأثينا جاي أدور خبرت الصليب الأحمر الدولي خبرت المستشفيات خبرت المراكز الشرطة ما لقيناهم أرجوكم ساعدوني تبحثوا وياي واللي شاف هذول الأطفال بأي مكان يخبرني هذا رقم التليفون موجود يا ريت لو ساعدوني And from 2009-2011, I worked for French people as an interpreter. So my situation was bad. I was from Kabul, Afghanistan. I couldn't stay in Kabul, Afghanistan anymore. And this reason, I got in this way to go to Ethiopia. But the French people, they could not do anything for me. Especially, they do not pay attention about visa immigration for me. And this situation, my problem was so big. When we left the border of Pakistan, we came to the border of Iran. From Iran to Turkey, from Turkey to Yunnan. Whenever I passed this border, we got too much problem. Like there was no food for drink. We walked in the border of Iran for 45 hours. But the majority people says Hungary, Croatia, they closed their border for the immigration, but we don't know how to pass there. When we get there, we got too much problem. Like for us, just I have 100 euro in my pocket. So the people says we need 1,000 euro or 800 euro to get to Israel or Alma. So it's all the problem that we have. Like me, all the Afghan people. I'm military, but my branch is artillery. It's very big guns. The shooting destroyed village. Talibans come in the village. I should kill Talibans. They call my father. If you are biased, not good from army, I will kill all your family. Escape. They know, the Taliban know about me right now. The people give me the coordination, Talibans. I'm waiting for the night
2 o'clock, 1 o'clock in the night. They sleep. I should the tolerance keep. You know about this in Iraq, Syria? Now fighting Daesh, Daesh. It's the blackest black. If you not give money, kill. That is the procedure of that. Now your eyes, your nose, and cut your hairs like that, and kill with the knife. You're a very motherfucker. If I was in Afghanistan, maybe I die. Maybe I kill a lot of Taliban again. Maybe Taliban attacking my homes to kill my family. But now I'm good. I'm happy. But sometimes I think in my family and also I miss for my wife. When Germany said that we accepted the refuge, Hungary said we don't accept the refuge. We don't know what we do. 4 days that I am waiting in here. What we do? No home, no place to live. We sleep in here at night. Weather is too cold. Not lunch, not dinner. It's a lot of problem for everyone, for families especially. My hope and another or every person this hope that they are be happy, no fight, and be have a good life in future. That's all. Stop there! زيادة 5 دقائق بس مو أكثر 5 دقائق. خب بگو 400 شو بهم بده پس آنتیبیوتیک 400 This now and this. This is vitamin. This and this now. This on every 6 hours. 6 ساعته؟ Yes. کدوم 6 ساعت بخورم؟ Grupo que chama? Gosta muito.
Let boys to get up and let lady to sit down. We are Muslim. We are not allowed our ladies to sit here. Go. No problem. Go. No problem. The ladies are standing up and the boys sitting problem. Down. Hey, it's not my problem. Hey. Boys. Show them the problem. Okay. Fire. What is this? Okay. No, but moment to hold the hockey. Moment to hold the hockey. Stand up. Afghanistan in Iran, the border is not good. Police, when police see me, then fight with gun, with everything, just fight with me. Like, right now, I don't say which country we are receiving. Every country will accept me, then we go. Thank you.
يا كلب اخويا عمان ملا هذا حبيبنا من سوريا حبيبنا سوري حبيبنا سوري سوري Soc el Martí Riera, tinc 37 anys, som de Fornells, Menorca, i l'idea és ara provar de travessar el canal de Menorca a Mallorca. Per a què ho feim? Pues per veure que qualsevol cosa que una persona es planteja, si ho fa amb ganes i il·lusió, ho pot fer. Hòstia, tu ja el tenim de l'arma. Sigui mig en punt. Sí, ara sigui mig en punt. Sigui mig en punt. Sí, 19. Tot negre i veies un bosc. I des que vam entrar allà, me vaig despertar a l'hospital. Hi havia una cua bastant grossa davant dels quartos de bany, i nosaltres ens vam aturar a un lloc que hi havia, pues bé, davant del quart de bany, hi havia una màquina de Coca-Cola, una d'aigua, i feia com un banquet, ens van seure allà, i feia un, davant, a mi, entre la màquina de Coca-Cola i la d'aigua, hi havia com una portalada. Quan estàvem allà, vam veure gent que entrava i sortia un parell de vegades, i tothom esperava per anar a pixar i van dir, per què no anava a pixar aquí? Van anar nosaltres allà i vaig entrar allà dins, pensant que era un bosc, i era un fosso. Jo me notava els braços bé i després dels braços per avall no notava res. Ho vas entenguent, dius, me sembla que el que tinc és una lesió medular. Com me l'he feta? No ho sé. Jo al principi que vaig tenir so, jo no me volia comprar una cadira. Jo venien els de l'ortopèdies, mira, haurien de comprar una cadira, no sé quantes. Jo torno a caminar. Per què vull una cadira? Per ara encara no ho he aconseguit, però bueno, hi estem amb ell. És així, però al principi tens so. La família t'ajudava, tens que estar allà i tens que t'ajuden també no només a la part física que a tu te falta, sinó també a lo psicològic.
em diu, i ser de 25 quilòmetres jo la podria fer. I jo em vaig tirar per enrere, vaig dir, 25 quilòmetres, 10 quilòmetres és una distància que, vale, que és difícil, però entrenant una miqueta es pot fer, per qualsevol que comença, diguéssim, a nedar amb aigües obertes. En els 25 quilòmetres ja passes per fases complicades que te trobaràs en els 40 quilòmetres del Canal de Menorca. I ella, no, no, jo troc que ho puc fer. I jo en aquell moment li vaig dir que sí. No pots agafar i dir, aniré a intentar fer Mallorca-Menorca quan no has fet carreres primer, la primera que vaig fer era de 800 metres, quan no has fet carreres de 3.000, de 5.000, un 10.000, he arribat a fer un 25. Primer és que té que tenir un procés. El guapo de fer una travessia, en el meu cas, no és cavaler ni faler. És passar tot un procés que hi ha, des de que el cap teu diu que has de fer això, fins que arribes en el final de cada setmana, de dir, mira, avui me toca fer 5.500 metres de piscina. I tu t'aixeques al matí, fas els 5.500 metres de piscina i quan tocaves ja estàs un punt més a prop de Mallorca. Tenir una lesió medular és com una mort. Jo ho assimilaria com si fos una mort, perquè una part teva s'ha mort. Tens que assimilar que s'ha mort. Però encara que tu sàpis que no hi és, sempre la trobaràs a faltar. Jo, ma mare s'ha mort. Jo sé que no hi és. Passes dies, però sempre penso en ella o un pare. Una lesió medular és més o menys un estil. Vaig començar a nedar pas mal d'esquena, perquè l'esquena jo tenc una fixació, tota l'esquena duc unes barres grosses, en 3 o 4 perns. Fa mal, això. Jo dormir tot un vespre d'un tirón, no sé si ho he tornat a fer més. Hi ha una frase que jo li deia al meu germà, per exemple, que quan estàs a l'hospital, li deia, què posa a l'entrada de l'hospital? Institut Goodman, no, no, no. Jo li deia, qui posa, aquí venim a passar les putes. I és el que han de fer, passar les putes, perquè si ho fem, les coses, ho tirarem pel vent. I anàvem allà i ho tiràvem pel vent. I anàvem fent les coses així. No és d'anar a afrontar les coses de la vida, no que si et té el que has perdut. Crec que és una de les coses més importants de tot. Intentar tirar de tot pel vent. És molt fàcil de dir, eh? Però no és tan fàcil de fer, però bueno. Si no m'ho crec jo, qui s'ha de creure? Jo tenc el fet de sempre, quan tu tens, vas en cadira, sempre la tens. És a dir, t'asseus en el sofà i ell està al costat. Te'n vas en el llit i ell està al costat. Te'n vas en el cotxe i ell la tens darrere. Sempre. És una cosa que t'acompanya. En canvi, jo, com em vaig a la mà, la deixo allà aparcada i jo me'n vaig. Si me'n vull anar a Silla, me'n vaig a Silla. Si me'n vull anar a Set Salines, me'n vaig a Set Salines. I ella m'espera. I tenc que tornar. Però tots els moments que rot, no hi és. I no vaig en cadira. I és una cosa que per jo m'omple. Sentim-me que no hi vaig. Saps que som un mes, que estic dins aigua. Saps que te sents, que nedes i que flueixes allà enmig. I està bé, i és guapo. A vegades conto històries, coses meues, però només una digna d'escoltar. S'ajuda és un tronc quan les aigües creixen i el que sentiràs és part d'un glob passat.
Era ben sabut, l'amor sacral li deien. Passejant perduts per entre els carrerons. Ell acostuma a dur les sabates desfeta. Desfeta. Com d'un fet a un dit, pot ser falti algun tros. Ei, tranquil. Molt mogut. He entrat a la muntanya i em noto molt. Hòstia, molt mogut. No se veia massa. Però bueno, les bèsties nedant, hi havia qualque bitxo. I quan està molt mogut no et veus. I és qualque susto. Ah, tenc un peu fatut. Els peus no els anot, van per lliure. I de fer voltes a la piscina i a roce, potser m'ha fet una pedaça bufeta. I clar, com que jo no m'enter, jo me poden clavar qualsevol cosa un dit o alguna cosa i no me'n dono compte. Però s'ha d'anar molt alerta també a la mà, perquè si me clavo un eriçó o qualsevol cosa no me'n dono compte. Ja m'ha tirat? Va bé? Vinga, no bitxo. Molt bé. Vés a dar. Per meu i la motxilla s'ha de mera petita, que ja saps? Cap aquí, cap aquí. Encara no d'un rellotge ni res, no sé si tens que no hi ha. 44, ja tenies a la sala. Us atracarem un dia. A l'hora de fer els avituallaments, quan tu menges, normalment tu pots moure les cames i te sostens per poder menjar o beure o fer qualsevol cosa. Ell no ho pot fer, no som. Ell, en principi, tindrà que trobar un sistema perquè ell es pugui aguantar, pugui menjar, i que no es, perquè la normativa del canal no te permet subjectar-te a res. I l'altre hàndicap és que tindrem que trobar unes condicions molt bones perquè no s'ofresqui el balanceig de la mà que faci que la cadera, diguéssim, o les cames vagin de banda a banda. Tenim un ventall de 10 dies, 15 dies per cercar el millor dia, la primera quinzena de juliol, perquè no es vegi perjudicat per aquesta mar bé o aquesta mar que li dificulti, perquè ell no pot sostendre les cames com un altre. I nosaltres ara farem això, nedarem per aquí dins, si no agafem un refredat gros, i és que vespre pot tornar a nedar un poc més. Avui toca matí i que vespre. Però bueno, ho aclarirem. Bé. Bruta! Tenc la boca molt dormida. Des fred. I les mans. I en aquell tros hi havia molta corrent. Hi havia qualque medusa. Allà baix? Sí.
Totes les trots de baix costaven anar ràpid i corrent i molt, i com que medusa grossa. Però ho han fet. Una hora. Vigilat. I a vegades té problemes que es pot, això anar un poc coixa. I ara la trec cada dia per anar a la muntant. Jo a la muntant no puc muntar perquè no fa mal l'esquena i això. Jo m'ho toca fer a la taula. Ets la meva feina. Veient, tens confiança. Això, amb un altre cavall no ho faria ni de broma. Home, ja tens confiança. Tu que les prepares, pensa? A menys de 15 minuts del quilòmetre. Impressionant. Hi ha corrent a favor una mica ara, però impressionant. Molt bé, molt bé. El Martí va molt bé, es troba bé. Meduses ni una de moment. Jo no n'he vist ni una ara, però està amb molts ànims i es troba molt bé. Va, no? Va, molt bé. Vinga, campions. Vinga, Martí. Fins aquí una estona. Ataque. Que brona, Martí. Vale. Tots andam o no? Cap a Mallorca. Vámonos. Que mi això ja està més a prop, tu. Quan t'he tirat, jo. Vinga. Vinga. Vale, gà. Això, hombre. Vale. Amb en Martí sentim admiració mútua tots dos, vull dir, ell perquè jo a Tabada vaig ser una de les primeres persones que es va dedicar aquí a fer aquestes coses i bueno, jo per ses qualitats d'en Martí i tot això, vull dir, estic molt contenta de que ara vulgui fer el canal i la veritat és que sent molta admiració per ell. En Martí des que va començar a entrenar més en sèrio, així que anar a la piscina, ha millorat moltíssim. I bueno, jo amb ell m'hi trobo molt còmode nedant, perquè la veritat és que és una persona que s'adapta a tot, sempre està disposta a tot, i vull dir, ara avui, per exemple, l'estoneta que hem compartit, per jo me va perfecta, perquè vam jo ara també gent que vulgui nedar en l'hivern, tampoc no en trobes com a massa, i amb ell sempre tenim, vull dir, estem molt un per l'altre. I jo troc el canal, vull dir, des del moment que va decidir fer el canal de Menorca, jo vaig estar molt contenta perquè troc que és un canal bé per ell i segurament que l'aconseguirà perquè ho entrena, fa tota la feina que ha de fer, la fa i la fa molt ben feta i me sembla que li anirà bastant bé fer el canal. A part de fer-lo com a nedador, vull dir, també... No problema, perquè no és un problema el que té ell, però bueno, la dificultat aquesta afegida que té, si l'aconsegueix per moltes coses per ell serà increïble. Està bé, avui ha anat bé perquè si hi ha un pot de vent, aprens a anar contra vent, i primer per anar contra i per tornar a favor. Això està bé perquè és de sebre. Quan vas en contra tens les oles de cara, costa més, quan vas a favor has d'aprendre a deslliçar més. És important fer entrenes a la mà. Ai, perdó. Ja, clar. Ara, com pots fer cadira, no? Ah, sí, gelat, tu. Va molt bé, és nedar amb gent per acostumar-te. Has d'agafar, per exemple, una titana era més bé que jo, té un ritme més alt. Jo intento anar de vorella sense donar-te en compte forces, te mires els altres quan neden, aprens a orientar-te més. Perquè si vas tot sol, vas aquí on vols. Si vas amb gent, hem d'anar cap a un punt i no tot és igual. Hola, bueno, veig que va molt bé, Martí. Veig que vas molt bé, molt ràpid i que tot està com toca, vamos.
que vam ser ara quan tornis a menjar, un xisco te fa sentir aquest missatge. Mare de Déu! Bueno, tothom està amb tu, eh? M'envien molt d'ànims, tothom m'està dient, m'està demanant davant que fas i tothom està amb tu, és una passada. Molts de besos, t'estimam. Gràcies! Martí, que no vols molt beberes, tio? Vols cansat, eh? Jo estic rebentat. La Siamant són 10 quilòmetres, consisteix en donar-se volta sí a Tabarca, a la de 10 ja sembla que són 130-140 participants, i en aquesta tenc allà la categoria d'inspiració, que és tenir més d'un 30% de discapacitat. Jo en tenc un 78, però bueno, ja entro en aquesta categoria, esperem. Me fa com un poc més d'il·lusió. Veure abans si hi ha qualcú, m'agradaria que hi hagués qualcú també que tingués una lesió com la meva, veure abans com neden, com ho fan. Una de les coses que té per jo aquesta carrera que farem demà, a part de tenir ganes de fer-la, perquè és la primera, posem la primera travessia que fem ja per començar la temporada d'aigües obertes, és que cau amb el dia de la mare. Demà és el dia de la mare. Per això el dia de la mare sempre des de petit ha estat un dia xungo, perquè la mare es va morir el dia de la mare. Va ser d'aquests dies, i va ser un dia per jo que sempre l'he recordat amb una cosa que m'ha faltat. Ara me fa bastant de més il·lusió fer-la aquesta travessa, per això, per fet de recordar que aquell dia no hi va ser ella, però que hi ha estat en tot moment, i també per fet de que tinc la meva parella i en aquests moments han aconseguit una de les coses que fan més il·lusió de tot, pues poder també anar als nostres ser pares. Ara estem embarassats de 3 mesos, estem esperant no un, tenim sort i n'esperant dos, esperant bessons. Me fa molta il·lusió el fet de demà poder fer la travessa, fer-la bé i poder-la, pues, no només si que guanyam o no guanyam, acabar-la i veure que l'he acabada content i poder-li dedicar pues, no sol, a les mares, a la que ha estat la meva i a la que espero que sigui la dels meus fills. A veure, fa cosa quan te'n vas un lloc, tu, encara que vulguis fer... Tu fas com si no passés res, però... Primer en la cadira, no saps com passaràs, no saps com sortiràs. Una vegada seguint dins l'aigua serem com els altres, però de fora anem a cadira. A disfrutar! Passa! Te deixo això per aquí, m'ho dureu? Tens la gent comentada. Ai? Tens la gent gotada. Ai, bé, això és normal, això sal, eh? Això no... Ei, tio. Ai, que m'ho fes. Va, tranquil, espera. Estàs bé? Sí? Estàs bé, la vols que baixi, Barri? No. Estàs bé? Vámonos! Què tal, com vas? Sí?
cruixit. Podem, no? Sí. Sí? Han d'arribar. Home, evidentment, això. Són totes pedres aquestes. Molt més de sol. Sí? Acabes de rodar bé. Ostres, patant, fa una estona anaves a 14, eh? Sí, sí. Fa temps que deien que s'apartava. A 14 anava, tu. Però és un ritme rapidíssim. Hòstia, sí, sí. No molt ràpid. S'ha corrent. S'ha corrent els braços, però... Ai, fai globs. S'ha llengua, no? Anar a 14 és una borrada, tu. Ai. Sí, a més, estirant. Això, vull dir. Vas estirant molt bé. Estirem més igual. Sí, els braços. Molt bé, molt bé. Vull arribar. Molt bé, ara, no? Sí, sí, estirant molt bé. Ja el tens aquí davant, Martí. Vols més? Està aquí davant, això, ja, tu. Fes bé. Farem copat. Tens aquí davant, ja, eh? Tenim aquí, eh? Les pedres aquestes te somiaré, tu. Els aveus, sense aveus, no arriben mai, tu. Sí, que arribarà. Està contenta. Molt més aviat del que sembla. Vinga, Martina. Molt boníssim, tio. El fet és 25 en 6,40. Ara vas com un coet. Ui, no sé quant està reduint. Ara no hi ha 7 hores. I algun dels que ho han fet que s'estan emprenyant del ràpid que veus, eh? Bé, mira. Quants collons d'aquest? Quant t'ho diguis, Martí? Ataque! Ataque, equipo. On t'han d'anar? Vamos. Cap a Mallorca. Vinga, som-hi. Vinga, gràcies. Vinga, tot recte. Ara aquí, estic aquí. Han passat 11 anys i me segueix posant la pell de gallina. Cada vegada que arribi, és el puesto on la vida me va canviar totalment. Tu te trobes que de fer de tot, amb moto que vull surputar, fer feina, tot el que vols, a trobar-te, que no és capaç ni d'utxar-te tot sol, se te cau el món damunt. He trobat una parella que jo crec que en cap moment me veu assegut, me veu una persona com una altra, m'ha considerat un pare, i crec que la gent que me coneix ja no veu tant la cadira, ja comença a veure el Martí. Que comencessin a tornar a veure el Martí me va costar anys. Seguia sense la mateixa pedra de marès, seguia sense les mateixes herbes, i han posat una cadena, que bueno, crec que no serveix per res, però ja, almenys ja han posat una cadena que no hi era, però segueix sent igual jo. Jo sí, he canviat molt. Jo no, però la mare, ja de sobte li agafa i fa 200 o 300 metres com un coet. Podeu quedar d'espera 3 hores encara? Pollo! Ja! Va fotre un ibuprofeno. No sé el que queda, però em fa mal. Em duen ara dues cases, tio. Estic pensant que ja no me tiraré. Ah! Moltes veus que arriben, però jo no veig que no arriba mai, tu. Sí, que arriba, Martí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Vols que diguin a Susana? Vale, faig a dir-li cosa per el grup que demana. Què li dic? Dir-li que... No ho sé. Que per arribaré, potser. Potser no, segur. Estic cansat. Segur que arribaré encara. Va, estic content. Què agafar? Ja sembla sol. Un cardús aquí. Plet. Oh, tens la panxa, tu. Pots respirar? Tens un estapat, pot ser? Sí. Això és salt. Se salt. Jo no, que es fa xerrada nas. Això passa, tu. Ja no ve. La boca, tot la dents. Vinga. Ben salada. Així com se va trecant es, diguéssim, es dia a dia, vas introduint coses més específiques que saps que te pots trobar a la travessia. Començarà a entrenar amb el menjar que ja tindrà que menjar en els avituallaments de la travessia. Provarem de nedar qualque dia a primera hora del matí, a les 4, a les 5 de la matinada, que tal vegada és un dels moments que es preveu que serà la sortida. Ara són les 4. A la dia que m'han aixecat a les 3 i mitja venint de Mercadal. A les 4 i mitja comencem a nedar aquí fins que ha sortit sol. Més o menys unes 2 hores.
Després, a les 9:30, hem d'anar a la piscina de Mercadal i farem unes 2 hores més d'entreno de piscina. I després de dinar, tinc que tornar a la mà a fer 3.000 metres més. Potser m'he estic tirant massa prest, però bueno, espero no agafar fred. Està fresquet a l'aigua, aquesta hora, eh? Joder. Vaya idea de bombero. Està xulo, està xulo. Molt guai. Matites, a part de ser una persona que n'he d'en jo, tenim una... Jo crec que han creat una amistat molt guapa. Que li agrada quan veus que tu ho fas. És xulo. I hi ha poca gent que estigui... T'han penjat de cena a les 5 del matí. O sigui que te venguin a acompanyar, està guapo. Ha anat molt bé. Si podem veure una biodramina. Me sembla que sí. Si me marejaré quan acabi. Oh, aquí, eh? No sé si la cafeïna també ho despertarà un poc. Sí. Oh, tu és Mallorca, no? Ja me la provaré. No! Sí! Estic fart d'anar cap allà, no arriba mai. Oh, Martí, diu, ets a punta aquesta, eh? No hi pot arribar mai. No, home, no. Ara ja està aquí. Ara ja sí. Cada 5 quilòmetres. Sí. No, no, ara ja sí, ara ja sí. Sí. Cal que tinguis que anar més a poc a poc. Van val molt de veres, eh? Jo no vaig ajudar, si com puc. Però te sent superbé perquè és com que... Saps? Tu dus un pas a la panxa i així sembla que no duguis res. Està guai. Jo crec que vindré cada dia si estiu. La travessa és un altre tipus de nervis. Això és una il·lusió i la travessa és una il·lusió també, però diferent. És demostrar que ell pot fer les coses com un altre. I les fietes, pues, és una alegria. És una cosa molt diferent. Però el motivarà molt saber que jo l'esper i tot això, que l'esper de l'arribada i que bona que jo estigui bé i que... que sol en un futur, quan elles siguin més grossetes, que entenguin les coses, que els diguis, mira, ton pare va fer això, saps? I que al·lucinin i que diguin, jolín, que guai, que va. I què queda? Què queda? Tres, sabada. Tres i pico. Ja està, això, eh? Un avituallament i... Un o dos mans. Espera, menjarem un poc més. Cavals. Una altra edat i un poc més de suc. Uah, tinc els calçarà ni molt seguit. Uns 5 minuts. Tinc un testeu ja, eh? Tens que anar cap a la barca blanca o cap a la penya? Hem d'anar allà on hi has valer vermell per allà. Vamos, Martí, vamos! Com ho veus, Xisco? Tio, tu, anat a tope, eh? Tio, anat a tope. Evito allà, com a que li falta? Un. Un quart d'hora. Donem la visera aquella, jefe. Aquesta? Sí. Gràcies. Aquí vas fallar, sí. Té que fer-se invent, aquest. El peu no funciona. Si me faig invent, aquest, puc tocar. A veure, no se va trencar la casta. No ataque! Tinc ganes. Que en aquests moments de poder acabar la travessa, de poder ser feliç i tenir les fiates... Vaig, ja cap allà o no? Ves tirant així que et salta la barca sanidad, jo. Vinga.
Vale. Ja vindré l'ara, vale? Vull anar a la guerra. Vamos, señores. Intentin arribar en el seu port, a on volen anar. En el meu cas, la demostració d'arribar seria arribar de Mallorca a Menorca, no sé si arribaré. Però és igual, si jo no hi arrib, la meva vida segueix. Crec que igualment tot el que hi ha darrere i tot el que he fet ja és una gran travessa. Si jo quan vaig caure en aquest forat no hagués remput l'esquena, no m'hagués remput el cap i hagués mort, ja se m'hagués acabat la meva travessa. Però no ho he aconseguit, eh? En 10 metres no m'han matat, o sigui que d'aquí me'n van jo a veure. Falta què? Així estem avorrits. Grossero. Què, els nervis? De tot. Bueno, ara ja hi som, el lot. Ara sí, ara sí. Ara ja hi som, eh? Vámonos! Som pocos! Una horeta, més o menys, ja hi haurà sol. Ja amb una horeta, 2.000 ens en faré. 2 o 3.000 ens haurem fet. Ai! Està aquí davant teu, eh? Home, Martí! Són 500 metres! 500 metres! Tu, eh? 500 metres! Fa un espai d'hora que són 500 metres! Vinga, tio! Ai, ara si tens molt de massatge, ara ho faré. Tot un any, 1.400 quilòmetres! 500 metres, Martí! Ai! Disfruteu! Vámonos! Exactament, disfruteu! Disfruteu, que és ben teu, tio, és ben teu! Martí, molt bé, tio, ja falta poc. Ja està, ja ho tens teu. Ets un crac, ets el millor. T'estimam molt, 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 molt orgullosos. Molt bé, ja ho tens teu. Molt bé, Martí, molt bé, molt bé, molt bé. Mon pare sempre deia que la mà no té amics. És bé. Jo, antes de començar de sempre, quan vaig a la mà, li deman permís. Li demanes permís per poder entrar, per poder passar entre ella. I sembla que sigui una flipada, però és correcte. Mario! Ja portem setmanes de que se'n fa molt dir, eh? A muerte, eh? Tu m'ha puesto, eh? Ha puesto una... Vinga. Ànimo, vinga. Vinga. Campion! Seny. Seny i braços. Ben un trac. Seny, equipo! Ell està llest o no? Sí. Anant cap allà, idò, i baixarem el callet teu, Sisko. Vale, vale. Jo tinc que tocar a terra. Ja està. Quan hagis tocat ho dius i nosaltres marcant les seves funcions, vale? En Sisko morirà, no es caiga, vale? Ah? Tira més caia. Sí, sí. Però jo quedo aquí, Toni, que t'ajudi. Estem un poc nerviosos, però ho cuidarem. Què t'ha dit, na Susana? Avui? Els ànimos. Ho cuidem. Pensa que m'esperen a casa nostra. Ho farem bé. Per tot. Tranquilitat. Ganes. Abre bé la puerta, que ve tirar el mar. Ah, no veig res més que llumetes per tot. No hi veig bé, no sé si tu comences a veure o no. No veig res més que llumetes. Però bueno.
Bon Martí! Ja la tenim en aquesta! Passa'm el llum! A vegades conto històries, coses meues, però només una digna d'escoltar. S'ajuda és un tronc quan les aigües creixen i el que sentiràs és part d'un glob passat. Era ben sabut, l'amor sacral li deien, passejant perduts per entre els carrerons. Ell acostuma a dur les sabates desfeta, desfeta. Com d'un fet a un dit, pot ser falti algun tros. Ei, tranquil. Me llamo Irene Lazuén, tengo 27 años, he estudiado Bellas Artes en la Universidad de Barcelona. Siempre me ha gustado pintar, dibujar, todo lo relacionado con el arte. Actualmente estoy trabajando en varios proyectos, estoy haciendo tatuajes en un estudio profesional, también continúo pintando, hago encargos, ahora voy a sacar un libro también de ilustración. Las formas de la llum. Yo quería que hablara un poco de la luz, de los volúmenes, de los colores, porque es básicamente el principal protagonista, entre otras cosas, obviamente, de esta exposición. Yo siempre digo que en esta exposición tampoco quiero explicar muchas cosas porque me interesa que dialogue con el espectador sin intermediarios y sin sugestionar a nadie, porque creo que eso es lo que realmente el arte puede aportar de interesante. Para mí esto tiene un significado muy íntimo, muy primitivo. Yo con esta exposición busco lo que me interesa a un nivel muy, muy primario, ¿no? Pues eso, recuerdos de la infancia, olores, luces, paisajes, etc. Un imaginario recogido en la mente infantil que almacenamos hasta que somos mayores y genera un poco este ambiente como de melancolía y de algo muy, muy pasional.
En esta expo combino principalmente pintura al óleo y dibujo tanto con a tinta negra o como con lápiz básico o lápiz de color. Para mí, yo he crecido haciendo ambas cosas a partes iguales. Soy tanto de disciplina de dibujo como de pintura. Y yo creo que el dibujo también ha permanecido, digamos, conmigo mucho porque soy muy impaciente y el óleo necesita tiempo, necesita secarse, capas y capas y capas. Y el dibujo, bueno, es inmediato, es rápido, resultado bastante, relativamente rápido y, bueno, me hace sentir muy cómoda eso. Yo soy consciente de que algunas de las obras están muy bien a nivel de que son muy tranquilas, se respira paz en la obra, pero hay otras que no se respira tanta paz, sino que es más bien lo contrario. Y yo creo que es natural porque al final, al menos en mi caso, la obra es una cosa muy introspectiva. Yo no estoy bien todos los días, hay días que estoy mal, hay días que estoy enfadada, estresada o ansiosa, y eso también se nota en las obras. Me gusta que el arte despierte cosas. El arte bonito está muy bien para igual colgar en tu casa, tal, no tengo absolutamente nada en contra del arte, digamos, que no genera conflictos. Pero bueno, me gusta que la gente piense un poco, incluso eso, ¿por qué te incomoda tanto? ¿Sabes? Pues al fin y al cabo tampoco son imágenes explícitas. Todo el mundo podría verlo, pero ¿por qué nos genera una sensación tan intensa y tan profunda? Eso es lo que me gusta que la gente vaya viendo. De tanatosi és com un joc, és un exercici lúdic que té que veure amb la mímesi d'un comportament animal que permet escapar dels predadors en situacions de risc. És com si juguessin a fer-nos el mort per escapar d'una situació que representa un perill per a nosaltres. Això ho fem nosaltres en la vida diària molts cops, no? És a dir, bé, algú està enfadat amb nosaltres, la parella, l'empleador, els fills. Un avalua el risc d'un enfrontament i decideix d'alguna forma fer-se el mal. Jo faig sèries i normalment surto amb elles quan és de retrat. De vegades la foto la faig jo, en aquest cas l'ha fet el meu fill, perquè aquesta foto, per les característiques tècniques del setup, no la podia fer jo mateix. En aquest cas no, crec que no feia falta, no? Buscar models molt específics, era, com et deia, un joc, encara que alguns d'aquests morts semblen molt morts, altres semblen molt vius i de fet ens ho hem passat bé. Va ser una idea una mica espontània, no hi havia res al darrere, però sí que la mort és un tema que no és, diguéssim, massa explotat, no?, en fotografia o en art en general, i em venia de gust, no?, és a dir, fer-se el mort potser li pot donar a un més ganes de viure. Bueno, jo crec que si desperta algun tipus de sentiment, sigui sorpresa, si aquesta sensació de iuio que després canvia potser en una cosa més lúdica o més alegre, doncs ja està bé, no? És a dir, el pitjor que pot passar és la indiferència, tot el reste és bo. Soy fotógrafa y fue aquí en Barcelona donde descubrí que a través de la fotografía pues también me puedo expresar. En mis fotos lo que me inspira y me llama mucho la atención es la acción humana y los detalles.
Pienso que los detalles muestran mucho de la gente y de los lugares también. Canoa es el nombre de un pueblo costero que está en el Pacífico ecuatoriano. Y cuando yo llegué a Canoa, habían pasado ya 2 años desde que había sufrido un terremoto. Y este terremoto pues dejó entre el 70 y 80% en ruinas las edificaciones del pueblo, ¿no? Dejando así pues decenas de familias sin hogares, sin sus negocios. Ahora el pueblo todavía está en reconstrucción, y no solo del pueblo, ¿no? Sino también de sus vidas. Entonces cuando llegué ahí me impresionó esto, ¿no? La tranquilidad y armonía que la gente tenía en medio de su lucha por salir adelante. Mientras más me conectaba con el pueblo y su gente, más me inspiraba la relación que tenía con su entorno, ¿no? Con la naturaleza. Quizá eso es que les hacía esta tranquilidad, les hacía tener esta tranquilidad, ¿no? Me llama mucho la atención la relación emotiva y afectiva que podemos tener con los lugares que nos albergan, ¿no? Y también cómo nos identificamos en distintos ambientes. Cada escena, ¿no? Para mí es como una historia, ¿no? Como cada imagen para mí te cuenta algo, ¿no? Como que revive algo gracias a la acción que toman los humanos, ¿no? Y así les doy sentido de lugar a estos espacios. Y asimismo, pues cuando estoy en la ciudad, pues trato los espacios de la misma manera, solo que el ambiente es diferente, ¿no? Y como el ambiente es diferente, pues la imagen es diferente y la emoción que te llega también es otra, ¿no? Entonces, creo que son estados, ¿no? Y estados que al final reflejas en las imágenes. Bueno, fotografía tienes que, bueno, yo creo que uno tiene que estar abierto, ¿no? A seguir explorando, porque es igual que en la vida, siempre estamos cambiando, ¿no? Entonces, Canoa es esta relación, ¿no? Identidad-espacio. Soc l'Eduard, estem presentant i muntant l'exposició Apocàstasi, ja estem al Centre Cívic de Guinardó. Jo estic treballant en un centre de producció d'art que està a Collserola, en una masia de Collserola, on ens dediquem a moltes coses, no? Però dintre del concepte va sortir una idea que era el concepte de l'apocastasis. Els cristians diuen això, que Déu va fer l'home a imatge i semblança d'ell mateix, no? Aleshores se li van desmadrar una miqueta, i és el que Déu es va enfadar i es va amenaçar amb un concepte que és l'apocalipsis, no? Diuen que, bueno, que arribarà un moment en què n'hi haurà l'apocalipsis i va, tot fora, no? La idea és que Déu dona una esperança, no? Perquè just després de l'Apocalipsi, segons l'Antic Testament, ve l'apocastasis. Ens creiem capaços de salvar el planeta quan el planeta no sap ni que existim, no? Som dintre de la cadena de sers vius que n'hi ha al planeta, bueno, ni som res. No, el que som molt, molt malparits perquè fem mal, no? Per d'una forma. El que no som conscients del que ens estem carregant no és el planeta, sinó el planeta que ens permetrà viure. Però el planeta ja es busca la vida sol. D'aquí ve el de l'apocastasi.
A mi el que m'atreia molt era el concepte de retorn a l'origen. No? Vaig començar sense cap tipus de pretensió a manipular, no?, el que em trobava en el camp, en el bosc. I d'aquí va sortir el concepte aquest del retorn a l'origen i el concepte aquest de l'apocastasis. El que n'hi ha aquí és una petita mostra del que he estat fent durant 5 anys, que és pintura amb textures orgàniques, amb terra, quasi tots els quadres tenen terra directament del bosc, amb fusta i això. La pròpia natura és art, és descaradament pura bellesa i un concepte el concepte de l'art ve d'aquí. Em dic Joselino Álvarez, sóc veí d'aquí del Carmel Guinardó de tota la vida. Sóc autodidacta, m'ha agradat sempre dibuixar, pintar. He estat 20 anys sense tocar cap pinzell, cap llapis. I farà uns 4 anyets, de cop i volta em van tornar les ganes i és el que estic fent, l'exposició que porto avui. La volia fer tota de còmics. Volia fer una diferenciació entre l'època de blanc i negre, destacar moltíssims. Buster Keaton, Harold Lloyd, El Gordo i el Flaco. Els retrats de còmics en color els he fet en pastís. És una tècnica que no l'havia tocada mai i que m'està encantant. L'acrílic, vaig fer uns quants quadres d'acrílic, és una tècnica que m'agrada molt i l'únic que faltava per tocar era l'oli. I aleshores vaig agafar l'oli, m'agrada molt, dona molt de si, els colors són tan vius que són increïbles. Per mi és la tècnica millor de tot el que és la pintura i per això m'agrada pintar paisatges. Jo sóc més de pintar el que veig, però que es vegi. Si pinto un arbre, que sigui un arbre. Si pinto una ona marina, pues que sigui una ona marina. És la meva manera de veure l'art. Esta exposición está dedicada al mundo de Elvis, pero no a Elvis en particular, sino al guitarrista James Burton, que es este señor de la gorra. Desde que tenía 17 años fui siguiendo a este hombre, este guitarrista que es mayor que yo. Tuve la gran suerte de que vinieron a tocar en el 2012 y tuve la gran suerte de conocerlo personalmente y, lo que es más importante, tuve la suerte de poder tocar con él, con ellos. Tanto él como su mujer se han hecho muy, muy religiosos y hasta el punto que han hecho una fundación, se llama Fundación James Burton, que está en la Luisiana, de donde es él, que es una fundación de ayuda para niños con cáncer. Yo quise colaborar con él. ¿De qué manera? Entonces se me ocurrió pintar mis vivencias con ellos. Por eso estos cuadros, aparte de los de Elvis están un poco, porque es el alma mater del asunto. Sin Elvis no habría James Burton, no habría TCB, no estaría yo tocando, me refiero. Entonces dije, ¿de qué mejor manera que colaborar con esta fundación que pintar una colección
en la que todo lo que se pueda recaudar, poco o mucho, vaya destinado a la fundación de James Barton. La idea de mezclar una cosa con la otra no se me había ocurrido nunca. No, primero porque acabé muy quemado de la música. Yo la dejé y volví 10 años después como hobby, que es lo que hago ahora. Pero nunca pensé en conjugarlo. No, pese a todo, sin darme cuenta, una cosa me estaba ayudando a la otra. Yo cuando estoy pintando, o sea, de alguna forma, la música está en mi cabeza. Y viceversa, yo cuando toco, yo toco de oído, yo aprendí de oído. Y aprendí porque las notas para mí son colores. O sea, cada nota es un color. O sea, y las diferentes variaciones que puedo hacer son distintos colores. Pero nunca había pensado en mezclarlo. Solamente caí en este momento, en esta historia y por ese motivo que te he contado antes.